Hola. Sergio, ¿cómo estás? Molt bé, i vos? Res, no, es para decirte que estén preparándose ya para la buñolada. Nos Correcte. estábamos preparando para la buñolada ya Bueno, para la tenim allà, el día 15. El día 15. Ho tenim ahí ya de maravilla i res. Gràcies per col·laborar, gràcies per, com sempre. Este serà l'any, quants anys dura la bunyolada? És la quinta, perquè hem quinta. tingut La pandèmia, l'altra que no es podia tampoc i l'altra que no arriba a Però fer-se. 5 anys està molt bé, eh? Sí, sí, 5 sí. edicions. Enguany el punt d'aliment s'ha tancat, Correcte. Creu Roja, però bueno, Fenomenal. anem al lío. Que sí, dissabte que ve, dia 15, El dissabte que ve dia 15, des de les 11 del matí fins a les 8 de la vesprà, per ahí estareu. menys un poquet més dia per pegar un mos. A més, serà un dia xulo, per què? Perquè jo, per lo menos, deixo el tratge, Ah, ja aniré, no? Mocaor, sabates... que no? las cajas no son bancos, no nos olvidemos. Correcte. Molt bé, agraïts i perquè impulseu este tipus de projectes, que vos ho agraïm, a vosaltres. No, i a tu per la col·laboració. Vinga, m'alegro de veure't. Cuida't. Vinga, un plaer.